Davant qualsevol entrebanc important, com pot ser un càncer, si tens algú al costat, això et fa sentir viu, ser una persona important. Això és màgic, ja que l'amor soluciona moltes coses. Aquest és un dels tres perquès que argumenten la publicació del llibre El voluntari, una obra del ripollès Eduard Sadurní que situa l'ètica com el número 1 dels valors. Sadurní, que va superar la malaltia, ara és voluntari de la Fundació Oncolliga Girona. Compromís amb el país, amb la llibertat dels països catalans, perquè crec fermament que ens farà més humans, i compromís amb la societat també, perquè m'ho van fer entendre quan jo vaig passar la malaltia, que no vivim sols i t'has de comprometre amb l'entorn per fer-lo més, per fer-lo més humà i millorar-lo. I el tercer perquè era, doncs, bé, perquè crec que l'ètica personal hi ha de ser, i jo ho sento així, i també l'he volgut escriure perquè la gent, quan llegeixi aquest llibre, entengui que l'ètica l'han de posar com el número 1 dels valors. L'autor ha agraït el gran seguiment que ha tingut la seva presentació, amb un ple de gom a gom a la sala Josep Maria Anglada de la Biblioteca Lambert Mata. No va faltar la signatura d'exemplars. Part dels beneficis de la venda del llibre seran per la Fundació Oncolliga de Girona.